Amb el doctor Robert Guarri, com dèiem, ell és metge adjunt del Servei de Malalties Infeccioses de l'Hospital del Mar i ara mateix està dirigint aquesta unitat Covid, aquest nom que ens acompanyarà, em temo, molt de temps. Però hi ha molts dubtes encara, la gent té molts dubtes sobre aquest virus i com ens acabarà afectant. La primera pregunta que li vull fer és, ja portem 15 dies de confinament, aquest virus ja fa moltes setmanes que està entre nosaltres, què sabem avui del Covid-19 que no sabíem fa aquestes setmanes enrere, diguéssim? De fet, jo recordo quan vaig llegir la primera publicació que es va publicar en el mes de gener, parlant del virus, nou virus descobert a la Xina que està donant alguns problemes. De fet, en el article que vaig llegir, presentaven tres pacients, que és on es descrivia el virus, i dels tres pacients un es moria, no? I es presentava com algú molt, semblava com molt, molt exòtic. El cas és que amb el pas del temps i a mesura que s'ha anat apropant a nosaltres, doncs, anem coneixent millor, no? I coneixem que és un virus que inicialment pensàvem que era com un virus com de la grip, no és com un virus de la grip, evidentment, com estem veient. És un virus que és més agressiu, que les presentacions, sobretot en un subgrup de persones, són molt més greus, per això tenim els hospitals plens en aquest moment, i a més, és un virus que té la particularitat que no havíem estat mai enfrontats amb ell. És a dir, no hi ha immunitat, ningú no té defenses enfront d'aquest virus, amb la qual cosa el virus arriba a nosaltres i no tenim cap mitjà per defensar-nos. Per tant, la transmissió és molt alta. Quan diuen que és un virus que provoca en el nostre organisme una resposta immunitària desproporcionada, què volen dir? Bueno, de fet, quan nosaltres patim una infecció, tenim un sistema de defensa, que és el sistema immunitari, que actua de forma, diguem, escalonada. Va muntant una resposta, una primera resposta que es diu innata, que respon de forma inespecífica, i després, doncs, quan l'organisme reconeix el virus o la bactèria, munta una resposta immunitària específica enfront aquest agent. El tema està en que aquest virus sembla que en un moment donat indueix una resposta excessiva del sistema immunitari en aquest punt. I això passa en el tercer, quart, cinquè dia, i ja el que veiem no és, des d'un punt de vista clínic, no és causat pel propi virus, sinó que és, el que veiem és conseqüència de la resposta immunitària que s'ha generat enfront a aquest virus. Si el nostre cos vol defensar-se d'aquest virus i s'hi defensa massa, d'alguna manera. Efectivament. Vull dir, de fet, el que estem veient és una hiperactivació immunitària, un excés de resposta enfront a això. El tema és que no sabem per què es produeix això. Estem en un punt en el que, bueno, no tenim mitjans per aturar el virus, perquè no hi ha un tractament antiviral inicial com per poder, diguem, atacar el virus. Per tant, hem de deixar que el sistema immuni estigui actuant enfront d'aquest, però en un determinat número de persones el sistema immunitari actua de forma desproporcionada. Uh-huh. Aprofita, sisplau, companys, si ens sentiu, si podeu aturar una mica l'aire, perquè fa una mica de fred aquí dins. Doctor, també sabem, per exemple, que afecta gent jove. Se'ns havia dit al començament que era un virus, és evident que encara que no se'ns dona molt per edats ni per estrats, diguéssim, d'edat de població, l'afectació d'aquest virus, però afecta molt a la gent gran, però estem veient que també afecta gent jove. Sí. No? En un 20% dels casos es compliquen les situacions. I de què depèn que un pacient empitjori o ho porti millor? Clar, el fet que s'afecti gent jove és una mica el mateix. No? El fet de no existir immunitat, és a dir, no haver estat exposats mai ningú en aquest virus, fa que qualsevol es pugui infectar, i això és un punt important. Aleshores, el següent punt és com respon l'organisme de les persones enfront d'aquest virus. Una persona jove, per les circumstàncies, perquè té més reserva, és a dir, una condició de salut són millors, doncs té més capacitat de defensa enfront d'aquest virus. Quan afecta una persona més gran, malauradament són molts dels casos que veiem, trobem persones que tenen malalties i tenen ja, diguem, altres malalties, aleshores el virus està arribant a un organisme que la seva resposta ja no és el mateix, les condicions no són les mateixes. Per tant, quan el virus afecta una persona gran, el risc de complicacions és més gran. Això com a risc de complicacions, però el que parlaven d'aquest excés de resposta immunitària que estem veient, això no està relacionat amb l'edat. Això és algo que estem estudiant, que s'està estudiant, que probablement hi hagi un component genètic que condiciona la resposta del sistema immunitari enfront als diferents agents que ens ataquen i que en un determinat número de persones aquesta resposta és molt desproporcionada.
que és el que veiem. I això no depèn de l'edat, això depèn del... Una qüestió genètica. Sí. Per tant, tots ja estem exposats al Covid-19. Tots. Sí. Tots es... sí, de això fet... és una mala notícia o una bona notícia? No, jo crec que això és una mala notícia. En quan, és a dir, tothom, pel fet de viure en societat, tothom pot infectar-se. És a dir, i quan més a prop estiguem uns als altres, més risc tenim d'infectar-nos. Per tant, aquest és... Quan aquests dies s'està parlant del confinament, sí, confinament no, com s'ha de fer i com no s'ha de fer, a banda de temes estrictament polítics, si un es posa a pensar des d'un punt de vista mèdic, pensem si resulta que tenim un virus que arriba a una població on ningú té capacitat de defensar-se enfront a aquest virus. I aquest virus comença a infectar amb un, infectarà l'altre, a l'altre, serà una reacció en cadena, perquè no hi ha manera de parar-ho. Uh-huh. Si tinguéssim una vacuna, per exemple, hi hauria persones que tindrien defenses enfront d'aquest virus i el virus no podria transmetre's amb aquesta facilitat, però és que no és el cas. Amb la qual cosa, l'expansió del virus, si no es fan mesures extraordinàries com s'està fent, podria ser infinita. Infinita. Per tant, fins que no hi hagi aquesta vacuna, que trigarà uns mesos, hem de preveure que, encara que arribi el bon temps, que ens tirem 2 mesos confinats, hi hauran rebrots, haurem de... O sigui, què hem de preveure que passarà amb aquest Covid? Ha vingut per quedar-se? Bueno, això no ho sabem. El sentit comú fa pensar que és un virus nou que ha entrat, que si no té un altre depredador al voltant, és a dir, un altre virus més potent que el pugui fer, que pugui lluitar contra ell, aquest virus s'expandirà, òbviament. El que sí que és veritat, que una mica fent referència arriba al bon temps, dona la impressió que amb les temperatures més estivals i de més, sembla que pot haver una disminució en la transmissió del virus. Ja veurem, vull dir, això ningú no ho sap, perquè de fet aquest virus és, no sé si dir-ho exactament així, però és cosí germà d'altres virus que venen d'altres àrees geogràfiques, que són àrees geogràfiques com Aràbia i com fins i tot àrees tropicals, com el sud-est asiàtic, i el virus es reproduïen allà. Per tant, és un virus que té capacitat té una alta infectivitat, té capacitat de transmetre's entre nosaltres, i hem de prendre mesures per aturar la situació que estem vivint ara, perquè és una situació descontrolada. Si aconseguim controlar això, i jo crec que amb les mesures que ja s'han posat en marxa, i sobretot les que es posaran en marxa a partir d'ara, dona la impressió que això s'aconseguirà, és a dir, aconseguirem controlar això, jo crec que estem treballant tots molt per això, i a partir d'allà, jo crec que amb la perspectiva de la situació controlada podrem començar a plantejar com enfrontar aquestes possibles altres onades. Clar. Quin sabem de la immunitat a hores d'ara de totes les persones que han patit el Covid-19, han donat positiu, l'han passat, han passat 15 dies o 20, els que siguin, què en sabem? De fet, aquesta era una de les preguntes que tots ens fèiem. Si la infecció aquesta era capaç de generar una resposta que es diu de memòria. És a dir, que el sistema immunitari sigui capaç de generar anticossos i reconèixer la infecció com a... Hi ha una infecció passada i sigui capaç de defensar l'organisme enfront d'això. Vull dir, una mica en aquesta línia hi ha alguns estudis que ja s'estan fent en el que s'està intentant agafar sèrum de persones que han passat la infecció i que s'han curat, és un sèrum hiperimmune, i aplicar-ho a persones que estan malaltes com a mitjà d'intentar controlar la infecció. És a dir, són estudis, s'ha de veure una mica la resposta. Una mica com a punt d'esperança, sembla que sí que hi ha resposta de memòria. És a dir, sembla que sí que són capaços de generar memòria enfront d'això. És a dir, això indica que el fet de tenir una vacuna pot ser relativament més senzill que si no fos així, i jo crec que bueno, en això és un moment. Haurem d'esperar. Ara mateix, com estan tractant-se les persones que arriben a un hospital, en aquest cas a l'Hospital del Mar, per exemple, amb un quadre de Covid-19? Clar, aquesta infecció la comencem a conèixer, és a dir, ja comencem a conèixer la forma de presentar-se i, a més, com es comporta. Clar, amb això, l'experiència d'altres que han passat per aquesta situació abans que nosaltres, jo alguna vegada això compartim molta informació entre nosaltres, amb gent d'Itàlia, amb gent de la resta d'Espanya, sobretot, per exemple, de Madrid i de més, que tenim contacte bastant directe perquè ells ens porten uns dies per endavant i compartim molta informació amb això. Nosaltres sabem, i ja sabíem d'abans, que el virus, quan una persona s'infecta, primer fa uns símptomes... probablement lleus, vull dir, febre, una mica de tos i de més. En alguns casos, que és la gran majoria, això es queda allà, el 80% probablement quedaran allà i això es solucionarà i ja està.
En un 20%, aquesta tos i aquesta febre persisteix i fins i tot s'incrementa, i en un grup d'aquestes persones això va a més. Va a més en el fons que es produeix una afectació del teixit pulmonar, del pulmó, es produeix una insuficiència respiratòria, i és aquest punt, i aquest punt és on el sistema immunitari hiperestimulat està produint el mal. Ja no és el propi virus el que està fent el dany pulmonar, sinó que és el sistema immunitari descontrolat, és quan es produeix el problema, diguem, que requereix assistència ventilatòria i requereix l'ingrés a la UCI i, bueno, és tractaments de suport molt intensius. Anem a dubtes pràctics, perquè són aquelles coses del dia a dia, no? De la nostra vida, que a vegades no sabem si ho estem fent bé o estem fent malament. N'hem sentit a parlar molt dels guants i les mascaretes. Els posem o no els posem? A on? Quan sortim al carrer. Per què? Per anar a comprar. Ja, aquest és un bon punt. Aviam, estem coneixent això sobre la marxa, és a dir, si mirem les guies i les recomanacions d'entitats, diguem, de pes en el món de les malalties infeccioses, de fa 2 mesos es parlava d'una protecció completa d'aire enfront a aquest tipus d'infecció. Això, amb l'experiència, hem vist que no és una transmissió per aire, és a dir, un pot estar en una habitació i pot inspirar l'aire i això infectar-se, sinó que és una transmissió de contacte. Uh-huh. És a dir, això significa que gotes de la via respiratòria emeses directament en contra d'algú, doncs, bueno, si les inhales, pot produir la infecció. També és una transmissió per contacte, perquè l'emissió d'aquestes partícules pot quedar sobre les superfícies i al anar a tocar aquesta superfície pots adquirir el virus a les teves mans i pots acabar... Per tant, un punt fonamental, més que els guants, és la higiene de mans. És a dir, fer una neteja i un rentat de mans en aquest moment amb productes adequats, però a més de forma sistemàtica i de forma constant, i evitar tocar-se la cara, és una forma, de fet jo crec que en el carrer, més efectiva que no pas portar guants. Respecte a la mascareta sí, perquè precisament la forma de transmetre's la infecció és per gotes. Aleshores, el fet de posar-se la mascareta permet fer una barrera enfront a això. Per tant, passejar el gos, si no has de topar-te amb ningú de cara ni a priori, si vas sense mascareta, tampoc hi ha de passar res. No ha de passar res. Perquè pel carrer, com vostè deia, no està flotant el virus i ens ataca. Efectivament. Això és important, perquè hi ha molts dubtes que la gent... Sí, jo l'altre dia estava en el súper i jo no portava mascareta en aquell moment, me la vaig posar al moment d'entrar, però això quasi et mirant malament. A la feina, important, amb guants i mascareta... La feina és diferent. Uh-huh. A la feina depèn del tipus de feina que facis, si estàs atenent al públic, si estàs en contacte amb algú i demés, sí que t'has de posar guants. És pel fet també de protegir-te tu i que també és molt complicat. Un cop hem anat a comprar, que ja és la feina d'anar a comprar, posar-s'ho tot, mirar què toques, què no, hem de desinfectar tot allò que comprem? Uh-huh. Si hem de comprar, posar els plàstics amb aigua i lleixiu, s'ha de desinfectar tot? Aviam, jo crec que s'ha de ser racional. Si tots fem una higiene de mans adequades al moment d'entrar al súper, ens comportem, això estrictament no seria necessari. Ara bé, com hem dit, el virus és capaç de persistir en superfícies, vull dir, amb la fusta és capaç d'estar 4 dies, en superfícies de plàstic o metàl·liques pot estar 1 dia i mig o 2. Mare. És a dir, no té... Si un toca els productes que ha comprat a mà descoberta, com a mínim s'hauria de plantejar rentar-se molt bé les mans tota l'estona. Uh-huh. Però, bueno, és difícil fer una recomanació general en fer això. Però el fet de tenir més cura del que hem tingut fins ara amb això, també jo crec que... Per tant, rentar-se les mans, sobretot. Fonamental. I si, ara que hi ha més temps, diguéssim, si has de posar el cartró de llet sota l'aigua amb una mica allà així, ho has de fer-ho, sí, o és una cosa exagerada? El cartró de llet, en realitat, tu no entraràs en contacte directament amb ell, sinó que tu obriràs... No el llaparàs, sinó que volcaràs... Efectivament, no el llaparàs. Sí, aleshores, una mica en mesura. Sí, amb la idea aquesta, si després de tocar el cartró de llet rentes les mans, és aquest el punt. Vull dir, la manera d'evitar la transmissió és el rentat de mans. Transports públics segueixen sent un lloc complicat? Sí. Mascareta i guants. Sí, però... De fet, jo crec... sí. Però, de fet, jo crec que una mica el que estàvem discutint aquests dies i de més, jo crec que en una situació com estem vivint i sobretot amb la infecció tal com l'estem coneixent i la transmissió que té i de més,
jo no sé si té gaire sentit posar X persones en un espai reduït com pot ser el vagó d'un tren o pot ser un autobús. Jo crec que en aquesta situació aquest plantejament jo crec que és erroni. Ara hi ha moltes persones que ens estan veient. Hi ha una cosa que és la suggestió, que és que a la mínima que ens falta l'aire o estornudem, no? Que això ens està passant a moltíssimes persones amb les que ho comentem, però hi ha gent que ens està veient que té símptomes d'encostipat i que diu, em confino, mira, jo com que no em poden fer la prova i no sé si seré positiu o no, o sigui, què ha de fer aquesta persona que conviu amb altra gent a la família i de cop i volta se sent encostipat? Si està convivint de forma... Nosaltres el que fem és recomanar que quan realment hi ha símptomes i de més, intentar fer un aïllament a casa. És a dir, si no hi ha símptomes de gravetat i no hi ha d'allò, el que s'ha d'intentar fer és un aïllament a casa. Això, bàsicament, ve a ser intentar estar en un lloc, una habitació ventilada, fora, diguem, dels espais comuns, intentar no estar de forma propera amb les altres persones, fer molt rentat de mans, intentar d'alguna manera protegir la roba i l'entorn d'aquesta persona de la resta, vull dir, d'intentar posar-les i rentar-les a banda, vull dir, els plats igual, una mica tot per d'alguna manera intentar preservar això. Clar, aquesta és una pregunta important. Durant quants dies, com a mínim, això? Clar, aquesta és una de les altres coses que tampoc tenim resposta, malauradament, de moment. És a dir, aquest virus és un virus que el 50% de les infeccions es produeixen a la fase presimptomàtica, és a dir, persones que no tenen cap símptoma, que ja estan infectades, ja tenen virus i el poden estar escampant. Per tant, això és un punt. És per això que el confinament tenia tanta importància. No? Per altra banda, el virus es transmet de forma molt... Molt, molt ràpida. Sí. Com estan a l'Hospital del Mar, per cert? Amb el tema del col·lapse sanitari? Jo crec que, com estem tots, treballant, intentant organitzar la resposta perquè sigui el més ordenada possible. Professionals de baixa, molts, per culpa del coronavirus, ara mateix, a l'Hospital del Mar? Hi ha professionals de baixa, sí. Ha passat una cosa amb això, doctor, que s'han perdut les especialitats mèdiques, no? Perquè crec que, com ara mateix es necessita tant personal sanitari, un deixa de ser dermatòleg, deixa de ser pneumòleg i deixa de ser traumatòleg, per tots anar a ajudar a primera línia els casos aquests. No? De fet, l'experiència del nostre hospital, que entenc que, de fet, amb altres hospitals que hem parlat és bastant semblant, és que va haver un moment que la direcció mèdica va considerar que això s'havia de fer això era una situació excepcional i s'havia de fer mesures excepcionals, i de fet ens va posar una mica a controlar això la cap de servei d'endocrí, la doctora Flores, que és una persona molt, molt executiva, doctor Chiarón, doctor Masclans, jo estic a la segona línia a la planta, la doctora Isabel Cirera, és a dir, un bloc de resposta inicial en el que estem d'alguna manera organitzant la resposta des de l'urgència a l'hospital als crítics. Clar, hi ha tal volum de pacients que amb la plantilla habitual que estem a malalties infeccioses o al servei d'urgències, això és impossible. Aleshores, el lògic és que s'ha demanat als professionals, tant mèdics com d'infermeria, que això requereix una col·laboració extraordinària. I hem deixat de ser internistes o infectòlegs o per ser metges. Vull dir, de fet, és en el que estem. Una última qüestió abans d'anar a les companyes periodistes que també li volen fer preguntes és, ara mateix hi ha molta gent que té familiars ingressats i s'està donant una situació per la manca de llits i perquè tampoc hi hagin més contagis, que és que un familiar se te l'emporten a un hospital i tu no pots acompanyar-lo. Ha de ser tremendo gestionar això també des del punt de vista mèdic, no? Com ho estan solucionant en aquest cas a l'Hospital del Mar? Aquest és un... De fet, per mi, i en l'experiència que jo he tingut amb pacients així, ha sigut l'experiència més complicada com des d'un punt de vista professional. És a dir, tens al teu càrrec, a la teva cura, persones que estan soles o poden estar soles, que no tenen la seva família, que a més es troben malament, que en algunes circumstàncies la situació pot empitjorar i poden tenir requeriment d'anar a una unitat de crítics o d'anar a altres unitats per rebre suport, tractament i de més. I clar, el fet d'intentar comunicar-te amb la família crec que és fonamental i això ho hem definit des del primer moment i tots ho hem tingut molt clar. I el que hem fet és intentar protocolitzar i estandarditzar que les trucades es facin de forma diària, intentar que sigui sempre per la mateixa persona, per una mica intentar continuar
que la línia de comunicació sigui sempre la mateixa i que pugui haver d'alguna manera que la família en la distància tingui consciència que per nosaltres el que fem això és la nostra professió i a més ho fem perquè volem, vull dir, perquè ens agrada, realment és vocacional, però que estem, vull dir, sentint com es senten la família, les famílies de fora, intentem, i ens posem al seu lloc i intentem respondre amb això. És importantíssim, i aquesta feina entenc que ha de ser duríssima també, no? Perquè és dur pels que estan a casa, però ha de ser dur també pels metges que han de fer aquesta feina. Anem amb la Sara González. Sara, comencem amb tu. Endavant, quan vulguis. Sí, bona nit, doctor. I primer de tot, moltes gràcies per la feina que fa vostè i la feina que fan tots els professionals sanitaris, no només aquests dies, sinó sempre, i a més, després d'anys de retallades acumulades, que crec que aquesta és una de les qüestions de les quals, passada la crisi sanitària, doncs l'haurem d'abordar de cara. Jo tindria dues preguntes per plantejar-li. La primera és que en els últims dies s'ha obert un debat sobre la conveniència o no de que es pogués permetre als pares poder passejar de forma controlada els nens. El ministre Salvador Illa va dir aquesta setmana que això no es podia permetre perquè són vectors de transmissió i, per tant, no es podria garantir que es fes d'una forma ordenada. No sé la seva opinió sobre aquest aspecte. I no sé si formulo la segona pregunta. Digui. No, aquesta és una pregunta complicada perquè si realment estem conscienciats que per tallar la transmissió de la infecció s'ha de fer un confinament total i realment aquest és un punt important, és difícil fer excepcions. És a dir, perquè en el moment en què obres l'excepció, vull dir, tothom pot tenir una justificació prou important com per això. També és veritat, i jo crec que això... hi ha situacions molt complexes, vull dir, hi ha nens que necessiten sortir perquè per determinades situacions i de més, i jo crec que bueno, s'hauria potser de trobar alguna manera, en forma de seguretat, perquè ja dic, al carrer o en un determinat moment i de forma puntual i de forma regulada es podria plantejar, perquè crec que en algunes circumstàncies això pot ser important. Digues, Sara, endavant, la segona pregunta. Sí, l'altra pregunta és que és una mica complicat perquè em sento a mi mateixa ja, i tard. Sí. Bé, la intento formular el més clarament que pugui. La pregunta té a veure amb la gestió política que s'està fent de la crisi sanitària. És a dir, és evident que és una crisi sanitària, però des del plantejament que se'ns està fent del govern espanyol, des de que es va declarar l'estat d'alarma, és que se'ns està plantejant en termes bèl·lics, se'ns ha dit que això és com una guerra, que hi ha un enemic comú a vèncer, que tots som soldats i que complint fil per randa amb les mesures de confinament guanyarem aquesta batalla. I cada dia en les rodes de premsa veiem com surt el director del Centre de Coordinació d'Alertes i Emergències Sanitàries amb els caps de la Guàrdia Civil, de la policia i de l'exèrcit. Quan vostè veu això, com a expert i com a professional sanitari, què pensa? Si puc ser sincer, no ho he vist. De fet, no... Realment, la situació és excepcional per tots i des d'un punt de vista professional estem 24 hores dedicats a això. Realment, no sé de què em parla. Vull dir, d'aquestes rodes de premsa no les he vistes i francament, no sé si m'interessen. Mm-hmm. Anem amb la Laura Fàbregas, doncs. Laura, endavant. Sí, hola. Hola, bona nit, doctor. Bona nit. Bueno, en primer lloc, com la Sara, afegir-me l'agraïment que esteu per les tasques que feu tots els sanitaris, tots els metges, totes les infermeres. Crec que cada nit molta gent aplaudeix des dels seus balcons a tota aquesta gent que esteu treballant i que realment estem tota la societat a les vostres mans. A mi no m'agrada gaire parlar de guerra perquè penso que en una guerra el soldat sap que pot morir, però jo crec que un metge no hauria de morir mai, i menys en països on desenvolupats, on haurien d'haver-hi tots els equipaments perquè no hagués de morir cap sanitari, ni cap infermer, ni ningú que està fent la seva feina. Però més enllà d'aquesta reflexió, li volia preguntar què li semblaria l'obligatorietat de les vacunes, no? Perquè ara s'està parlant de que realment una de les solucions en aquesta pandèmia podria ser una vacuna, però abans de que explotés aquesta crisi sanitària hi havia bastanta gent o hi havia moviments d'antivacunes, no? I en aquest sentit, simplement, si haurien de ser obligatòries.
ho puc dir, m'encanta aquesta pregunta. És a dir, jo crec que ara ningú, amb la situació que estem vivint, es negaria a posar-se una vacuna si sabem que aquesta vacuna és efectiva. Sabem que les vacunes són efectives, és a dir, la polio s'ha erradicat perquè la vacuna és efectiva, el sarampió s'havia disminuït dràsticament perquè la vacuna és efectiva. Fins que un grup de persones van decidir que no es posaven les vacunes, hem vist com el sarampió tornava a incrementar-se i, a més, amb conseqüències dolentes. Per tant, jo crec que aquesta és una mesura que, quan sortim d'això i amb calma i sense tensions, s'hauria de plantejar, però jo estaria a favor d'això, sí. Gràcies, Laura. Gràcies. Doctor Robert, abans de que marxi, vostè ha dit que ens hem quedat amb el missatge optimista del professor Salamartín. Vostè ha dit que també venia a donar un missatge optimista. Per quan començarem a veure la llum al final del túnel? Aviam, queden dies durs. Jo crec que l'altre dia vaig dir, ens estem sortint, crec que ens estem sortint. I ens estem sortint en tant en quant hem reconegut el problema, hem començat a fer coses, ens estem organitzant. L'organització, amb la dificultat de l'organització de les institucions sanitàries en les nostres condicions, crec que està sent l'adequada i estem treballant bé. Estem posant solució i crec que començarem a veure resultats aviat. Hi ha molta obsessió amb la pendiente de la curva. La pendent de la curva és important, evidentment, que comenci a haver disminució del número de casos. De fet, globalment a Espanya ja sembla que hi ha una certa tendència a disminuir. Però el que és veritat és que encara queden dies durs, dic, perquè aquesta infecció, com deia, un s'infecta, sembla que va, però al cap dels dies és quan es complica. Per tant, no és un número d'infeccions només, sinó que també ara comencen a veure també complicacions. Tot i això, estem preparats, estem donant resposta i jo crec que el que diem sempre a l'hospital, i jo crec que es pot transmetre, queda un dia menys. Queda un dia menys, doncs ens quedem amb això. Doctor Robert Guarri, moltes gràcies per haver estat aquesta nit de Preguntes Freqüents. Gràcies per invitar-me. Sort i gràcies. No, no. Gràcies per tota la feina que fan. Ens assumem també a les paraules de les companyes periodistes. Molt